L'actualitat frenètica d'aquests últims dies també té espai per històries més disteses. És el cas de la situació viscuda diumenge en la confluència de la C-17 i la C-25 a Gurb, on centenars de persones van tornar a tallar la circulació després d'una marxa per protestar contra la violència policial i la sentència del procés, que va començar a la plaça de Vic. El punt habitual de protesta d'ençà que es va publicar la sentència es convertia en un inesperat escenari per una parella acabada de casar, que es va veure atrapada enmig de la concentració i que es va apropar fins al foc que tallava la C-17 i la C-25. Tal com es pot veure a les imatges fetes públiques per Atlas, els manifestants van aplaudir i ovacionar la parella demanant-los que es fessin un petó i amb crits de visca els nuvis.